carters són els que tenim en imatge, ja veuen ahir al carrer Sant Nicolau. Estan acompanyant el sergent Moro de la fila dels Abencerratges, que enguany és Juan José Mas Alós. Sí, el sergent Moro és un càrrec al qual s'accedeix mitjançant un concurs. Cada 4 anys este personatge de la festa d'Alcoi accedeix mitjançant un concurs, com he dit, en el qual té que demostrar la seva mestria, la seva mestresa, fent el cap de les formacions en aquest cas dels moros, perquè és el personatge que encapçala l'acte de la glòria, un acte que es fa el diumenge de resurrecció. També és el personatge que encapçala la formació del bàndol moro en l'acte de la Diana, que se celebra el matí del 22 d'abril. I també és el personatge que encapçala la desfilada de l'entrada de moros. I aquesta filada dels Abencerratges també té una tradició important. Sí, és un disseny i una filada que es va tindre el seu inici en la festa de 1904. Una de les filades que també va incorporar al seu disseny una forma de presentar les seues robes, la seva indumentària d'un port medieval, com el que va ocórrer en el cas dels bascos, dels guzmans i d'algunes filades més que s'incorporaren a inicis de segle en la festa d'Alcoi. A partir d'ara, les imatges que veurem és del bàndol moro, que estan representats per la mitja lluna. Dels Abencerratges fent la seva entrada pel carrer Sant Nicolau, però procedixen des d'uns altres punts d'origen. Poquiu abans d'arribar al tram que s'anomena Sant Nicolauet, acaben de passar pel Fort del Vidre, que va ser l'antiga seu de la Segona Internacional Socialista celebrada a Espanya. Alcoi és un poble carregat d'història i de tradició molt vinculada als moviments dels treballadors, als moviments socials, i és normal que hi hagueren una sèrie de qüestions molt mal avenudes en aquell temps entre patrons i obrers, sempre l'eterna disputa, i que feren d'Alcoi un poc el cap d'aquesta sèrie de moviments de la qual no és que s'enorgullim, però que no hi ha que ocultar-ho, que és un poc la ciutat capdavantera en aquesta sèrie de conflictes oberts que a la fi i a la postre van sempre aconseguir un poc el benestar de la classe treballadora. I nosaltres volem reiterar les gràcies a l'Ajuntament d'Alcoi, que un any més ens ha facilitat Canal 9 la possibilitat de retransmetre en directe esta magnífica festa, la festa que dediquen al seu patró a Sant Jordi. L'entrada dels cristians la vam viure en directe amb tots vostès ahir i avui estem compartint el primer moment de l'entrada dels moros amb la fila dels Abencerratges. Saben que sempre la fila que obri és la de la capitania mora, que molt pront arribarà aquest gran moment, no? On veurem la carrossa, el capità, la favorita, però no ens volem avançar en aquest moment. Sí que el que tenim és un grup de mores en imatge, amb una dansa
Sí, és un acompanyament que serveix d'introducció al que veurem dins dels moments en el qual sembla que hi ha uns genets que fan il·lusions als seus cavalls i per a donar-li un poc d'escorta a la guàrdia califal, a un gran, a una suntuositat que introdueix un poc el que és el seguici, el que és el boato del capità. La suntuositat, l'evocació de la melodia, sembla que els serratges estan aconseguint-ho. Així presenten un grup de mores una percussió molt suau, en un grup musical que interpreten una composició anomenada Perusulm, de l'autor alcoià Gregori Casasempere Gisbert. Els músics locals sempre es desdoblen, actuen moltes voltes, bé de matí, bé de vesprada, voltes i fins i tot arriben a acabar en el primer boato dels alferes del capità i tornen a pujar per reprendre la seva participació i per donar-li el suport musical a les entrades.
estos dos genets que estan fent la seva exhibició, tal com podem veure en el carrer Sant Nicolau. Estos dos genets d'home pertanyen al Andalús. Les volem recordar que aquesta festa, declarada d'interès turístic internacional, està organitzada per l'Associació de Sant Jordi amb una col·laboració absoluta de l'Ajuntament d'Alcoi, Josep Maria Segura. Efectivament, el poble d'Alcoi, a través del seu ajuntament, és el que convoca la festa i la responsabilitat de l'organització, el cuidar tots els detalls, qualsevol tipus d'informació horària, qualsevol tipus d'organització, sempre recau la responsabilitat sobre l'entitat de l'Associació de Sant Jordi, que és la que organitza per delegació municipal la festa per a tots els alcoians i per a tots els amics que em visiten un dia com aquest, en el qual Alcoi quasi duplica la seva població. Perquè habitualment Alcoi té uns 60.000 habitants. 64.000 habitants. 64. I avui es calcula que ens han acudit al voltant de 50.000 forasters, diuen les fonts. No sé si la xifra és un poc exagerada, però sembla que Alcoi té capacitat per a engolir per uns moments més que siga aquesta quantitat massiva de gent que es visita de tota la comunitat valenciana. Podem donar testimoni que efectivament la ciutat d'Alcoi està a tope de visitants, de gent, els carrers, hi ha un ambient de festa, com estem compartint, i tal com els comentàvem, ahir són al voltant de 9.000 els festers que desfilen entre les 14 filades del bandol cristià i les altres tantes, 14 del bandol moro, que a partir d'ara, i obrint amb la fila dels abencerratges, que és la del capità Moro, desfilaran, esta és la primera, 13 més, i la fila d'enmig. La desfilada de moros i cristians, que al igual que enguany Canal 9 els va oferir, tancava la fila dels abencerratges amb el seu alferes, el que vol dir que enguany ostenta la capitania i van superar un èxit més del previst, tal com estem recordant a hores d'ara. Josep Maria Segura? Bueno, des del nostre punt d'observació sembla que és el grup que han anunciat. És una espècie de mimbar, un carruatge que porta el personatge, el muecín, el que convoca l'oració des de dalt del mimbar aquest, i el porten un grup de portejadors que van precedits per un grup folclòric
autòctons, són un grup de marroquís que estan fent una demostració de la dansa folclòrica del seu país. És un tema que li va molt a la festa de moros, principalment, a la part teatral dels moros, i és innegable que es tracta de gent que no estan vestint ni estan suplantant ningú paper. No estan maquillats, no estan pintats. Estan fent el seu paper, una festa molt vinculada i que no sembla, vull dir, no crea ningú obstacle visual integrar-los dins d'un boato com és el del Capità Moro. No hi ha cap interferència perquè, a més, la música recorda de fons algunes de les marxes que al llarg d'esta retransmissió escoltarem algunes reconegudes d'anys darrere, sempre presents, com per exemple Ximo, suposem que sonarà més d'una volta, no? És possible. Ara ho veurem. Aquesta demostració del folclor marroquí sembla estar perfectament integrada en el boato del capità. És una cosa que, com dèiem abans, no resulta gens estranya i que realment li va perfectament a l'ostentació que estan presentant. I ahí vem damunt del grup damunt del carro que porta el minbar, el personatge del muezzin que està convidant al res, una cosa molt simbòlica dels musulmans, una cosa que està molt ben imbricada dins de lo que és tota la demostració esta prèvia a la presentació del capità, que més tard pense que estem a punt de veure. Sí, a nosaltres, així, des de l'Ajuntament d'Alcoi, en el puesto de comentarista, on estem retransmitint Josep Maria Segura, com saben, el cronista oficial de les festes d'Alcoi, i jo mateixa, ens acaben de dir que este grup de marroquís són procedents de Marrakeix. Marrakeix és justament la fila de Josep Maria Segura. Pues sí, que casualitat. El cert és que els abencerratges ens ho posen molt difícil als marrasquers, perquè l'any que ve, com saps, marrasquers que enguany tenim l'Alferes Moro, l'any que ve, en la festa del 96, tindrem el capità. I pel que fa a aquesta representació, mos ho posa un poc difícil, perquè estan llevant-nos fins i tot algunes idees que teníem previstes. Com, per exemple, portar algun grup d'allà, del nord d'Àfrica, de Marrakeix. Pensa que els marrasquers van tindre per primera volta el seu capità l'any 1910 i que van portar a un grup de moros duts de terres de Marroc, i va ser una experiència molt interessant, i a més hi ha documents gràfics, la premsa del moment ho recull, que dona testimoni, que van viatjar diverses persones per a contractar-los, i en el viatge de tornada se'ls van portar, fins i tot les portaven unes burretes, portaven uns personatges que van servir per a participar en un dels primers boatos de la festa d'Alcoi,
perquè la festa sempre està en constant evolució, però això dels boatos, de la participació, diguem, de tipus extraordinari, com la que ara estem presenciant, és una cosa que fins i tot no arriba a tindre més de 100 anys d'antiguitat. És una cosa realment novedosa si pensem que la festa del Coi té més de 300 anys d'antiguitat. Enhorabona a eixa fila dels marraquers, que enguany tancarà la desfilada de l'entrades moros i l'any que ve ostentarà la capitania, i confiem que tinguen la suficient imaginació, estem segurs d'això, per a superar com és un poc aquesta rivalitat sana que entre les filaes intenten aconseguir any rere any. La festa del Coi parla ben de bo d'aquest enfrontament entre dos cultures i dos religions i dos civilitzacions. És una demostració clara d'una herència de la qual ara nosaltres som els que els encarregats de transmetre aquesta riquesa que ens ha deixat la cultura dels nostres avantpassats, els que van compartir en nosaltres, en els nostres avis, aquest esplendor d'una època passada i que ara, com un homenatge també i per tal de celebrar una festa, per tal de fer-se durant uns dies més germans, més diríem, persones, estem celebrant per a testimoniar la nostra estima també a Sant Jordi, el patró de la ciutat. En imatge hi ha una carrossa que sospitem que és la del capità, el capità Moro del 1995, que, com saben, pertany a la fila dels abencerratges, els grans protagonistes, els primers que estan entrant en el carrer Sant Nicolau per accedir a la plaça d'Espanya i aporten un bon tram de recorregut, i que enguany el capità és Santiago Guillem Matais. Està acompanyat, com hem vist, del Rodella. Sí, que és el seu net. És el seu net. Tradicionalment el Rodella és un personatge que acompanya, forma part del seguici o del sèquit, per dir-ho més accessiblement a la gent, del càrrec, i tradicionalment tenia el paper de portar un escut i anar salvaguardant, anar guaitant l'enfrontament del bàndol contrari per avisar al seu senyor i evitar, que els dispars o tot allò que poguera afectar-lo, no? Sí, en aquest cas és Santi Guillem, que és el seu net, la figura del personatge central, el seu mateix disseny el reprodueix el seu net, en aquest cas, que és el personatge del Rodella, un personatge molt particular de la festa alcoiana, que tots els anys s'incorpora als càrrecs principals de la festa.
Santiago Guillem Mataix, el flamant capità moro de la fila dels Abencerratges en este 1995. Sí, és evident les mostres emotives, les mostres del seu semblant que està enlluernat per la resposta, per el calor, el referèndum popular de tot el poble que l'aclama en un moment que està a punt d'entrar a la plaça d'Espanya. Està baixant per aquest carrer de Sant Nicolau i hi ha quantitat de poetes que han creat el moment de l'arribada a la plaça. Bueno, podríem haver estat llegint així quantitat de composicions poètiques. Però quasi millor comentar que està tan pletòric, està tan content que ningú diria que pot ser avi el iaio d'este xiquet del Rodella, no? És molt jove, este Santiago Guillem Mataix, el capità moro d'enguany, escoltat per el Rodella, el seu netet. Serà això, la il·lusió, la emoció que li transforma, no? I se rictus d'alegria, saludant, mirant cap amunt a aquests balcons del carrer Sant Nicolau, on totes les persones convocades aplaudissin i tenen confeti que sembla que està nevant. Neva paper, confeti en esta magnífica. Afortunadament per als alcoians i per a tots els nostres visitants, el dia és climatològicament perfecte. Sembla que anem a lliurar-se de les prediccions d'aixes que comentaven de l'entrada de cristians, que no ho tenien massa clar els alcoians. I, en fi, l'efecte del carrer és pràcticament... És rotundo, no? La festa és total i estem escoltant una marxa mora Llaor. L'autor és Gregori Casasempere Gisbert i està acompanyant el gran capità moro del 1995, recordem, de la fila dels Abencerratges. La vivocitat de la desfilada de l'entrada de cristians ara està substituïda per la cadència i el ritme més lent, més senyorial dels moros. Una entrada que es promet de molt espectacular i una entrada que sembla que difícilment podrà superar-se l'any que ve, però sempre ocorre el mateix, sempre diem el mateix, diguem, el llistó està molt alt, sempre la cita és difícilment... És la favorita? No, és una escorta del grup i a més una persona molt coneguda. És una persona molt coneguda dels nostres espectadors, Amàlia Garrigós, la nostra companya que tots reconeixen de Canal 9. Ella participa, com saben, en Radio 9, però sobretot en Carta Blanca, este programa que cada divendres ens acompanya en directe des de Canal 9. Amàlia Garrigós, una de les favorites, que acompanya el capità moro del 1995. Són un grup de 8 caïlles que acompanyen a les respectives favorites i ara mateix sonen ja les campanes de l'església de la parròquia de Santa Maria per donar la benvinguda per solemnitzar també l'arribada del capità Moro a la plaça d'Espanya. De nou, Amàlia Garrigó, simpatiquíssima, com sempre, la nostra companya de Canal 9, de Ràdio 9 també, alcoiana, festera, simpàtica. No podia ser d'una altra manera, diguem, una alcoiana més encara residint mig fora, mig dins del seu poble, quan arriba a la seva festa no pot resistir l'oportunitat i la tentació de formar part d'una ostentació tan meravellosa com la que presenten la fila dels Abencerratges. És que és normal, emocionada, al igual que el capità i el tenim en imatge, nosaltres mateixa estem emocionats de reconèixer aquestes persones que es dediquen un any a preparar esta gran festa i Josep Maria assegura un poc negatiu a l'hora de dir que l'any que ve no saben si arribaran a superar perquè és la seva fila, la dels marraquers, és que seran els capitans.
però per així segurament Canal 9 podrà donar testimoni de que any rere any la festa se supera. Una altra guapíssima acompanyant de les 8 favorites del capità Moro d'enguany. Un capità Moro que sembla portar un acompanyament musical molt espectacular, una música molt adient per al moment, composada per Gòrica Sesempere, el nostre amic Gòrica Sesempere, director de la Corporació Musical Primitiva, la Vella d'Alcoi, i que en aquesta ocasió presenta un contingent de músics, de gent que genera el propi Conservatori de Música d'Alcoi, en el qual hi ha quantitats, centenars d'alumnes que en un moment determinat s'incorporen a la desfilada per poder aportar la seva mestria, el seu saber a esta entrada de moros. Anem a escoltar-los perquè dona molt de gust. Canvia de ritme és el ballet que veuen en imatge amb una coreografia d'Anna Calvo. Lídia, això no és un ballet marroquí, això és un ballet d'alcoianes, eh? Són alcoianes, aquestes artistes? Totes. És una cosa molt encisadora, més encara en aquest moment que l'atmosfera ja està molt ben creada per acompanyar este capità de la festa d'Alcoi, el capità Moro. Unes mores guapíssimes, alcoianes, totes elles que als sons d'Anabel, interpretada per la Unió Musical de Beniarrés, estan fent esta dansa del ventre molt sensual, sempre cap avant per a poder mantindre el ritme d'esta desfilada per accedir a la plaça d'Espanya.
Són molts els aplaudiments que estan rebent d'este grup de guapíssimes alcoianes que estan fent la seva dansa pel carrer de Sant Nicolau, Sant Nicolau a punt d'accedir ja a la plaça d'Espanya. La festa, fins fa uns anys, li la feien els homes per les dones, a manera d'exhibir-se davant de la dona. Ara resulta que estem canviant els papers, ara resulta que també les dones es fan la festa, l'espectacle, per a delectament dels homes. És una cosa compartida que parla molt bé de la responsabilitat conjunta de tots. El qual és d'enhorabona, és un gest que honra l'Associació de Sant Jordi per haver integrat les dones, l'Ajuntament d'Alcoi i, en definitiva, la festa, ja que estan molt integrades, participen directament, però sense llevar el protagonisme de que són realment els festers. Les filades les composen sempre els homes. Sí, però que cada grup assoleix la seva responsabilitat i el seu protagonisme per al que realment està preparat. Diguem, en el cas d'ara estem fent una carrossa que acompanya a les dues favorites que acabem de veure. Sempre el paper de cada un no es suplanta, diguem, sinó que s'assoleix com el protagonisme essencial i complementari. Clar. No, és una cosa innata que realment no interfereixen uns en altres. No hi ha un suplantament de personatges, sinó que cada un té el seu protagonisme per a cada moment. Aquestes són les dues favorites del capità. Podríem dir la relació personal que tenen les dos favorites del capità, ja que el rodella és el seu netet i, en este cas, Anna i Carmina justament són les dos nores del capità, és a dir, que alguna d'elles serà potser la mare d'este xiquet. Sí, efectivament. Sempre hi ha un vincle familiar perquè la festa és una cosa que és una càrrega també, és una satisfacció i a la volta és una càrrega que es té que suportar amb el consentiment de la família, perquè sense el beneplàcit de la família no hi hauria una despesa tan generosa com és el poder ostentar un càrrec de capità, d'enferes o de qualsevol tipus, més que sigui una esquadra, una participació, implica una despesa important i en aquest cas està assumida generosament i amb consens de tota una família que participa i que protagonitza el boato d'un capità. Pues des de Canal 9, l'enhorabona a Santiago Guillem Matais per haver aconseguit reunir quasi tota la seva família en esta data inoblidable, el 1995, que ostenten els abencerratges la capitania mora.
imatge ara l'esquadra de negres. Una esquadra de negres que per l'ocasió ha dissenyat José Vicente Román Francés. Una esquadra d'esclaus negres, com pertoca en aquest cas, que sembla que també és una atracció, un moment molt esperat per al públic, per aquest públic que, com comentàvem abans, viu la festa, en el cas nostre, molt més intensa que qualsevol altre públic, perquè és una cosa que es porta molt a dintre del cor. Una sintonia preciosa, una marxa anomenada Germans, la que ara anem a disfrutar, interpretada per la banda de El Campello, dirigida per Juan García Iborra i del qual l'autor és Pedro Esteban. Lídia, t'has fixat quanta quantitat de paperers, de confeti, de serpentina, estan tapissant tot el carrer? Tot el carrer està ja fet com una catifa ja coberta i des d'ací
nosaltres volem animar i se servei, i brigada de neteja, que demà... No, que esta nit, perdó, s'encarregarà... En acabar, només acabar, continuaran, vull dir, per deixar la ciutat tan bonica com és. Per a que continuï la festa. Per a que estigui a punt per a demà, perquè sempre, vull dir, després d'un acte ve un altre, i hi ha que deixar-se les coses millor com estaven. Sí, perquè Alcoi viurà fins al dia 24 les festes patronals a Sant Jordi. I de nou, no són alcoians que estan més o menys amb la indumentària de moro, sinó que són un altre grup, un grup de folklore marroquí que s'ha desplaçat fins a la ciutat d'Alcoi per tal de participar en esta Entrades Moros que els estem oferint des de Canal 9 per 5è any consecutiu. Carrossa que estem veient és una carrossa com una espècie d'intendència on van uns artesans amb el grup folclòric marroquí que també portaran un contingent de persones que van repartint per al públic unes bandejes que porten fruits secs per a endolçar-los una miqueta a l'espectacle, per a que puguen compartir aquest sabor d'una festa... Que recorda un poc les pelaïlles. Sí, també. Les pelaïlles que només en arribar al Alcoi a tot este operatiu de més de 50 persones desplaçades així des de Burjassó, des de Canal 9, estem encantats d'oferir-los esta retransmissió i en arribar l'Ajuntament ens ofereix sempre aquestes pelaïlles d'Alcoi que ens endolcen. Estes mores que acompanyen la carrossa d'intendència i artesans del grup folclòric marroquí també reparteixen aquests dolços fruits secs. Esta marxa és l'Entrades Moros, amb tota la intensitat i la força que estan escoltant i que la interpreta la Corporació Musical Primitiva d'Alcoi, i que l'autor és Camilo Pérez Monllorc i l'està dirigint Gregorio Casasempere Gisbert.
Lídia, que enveja em fan veure els abencerratges baixant amb l'entrada dels mores. És una cosa que un alcoià no es podria resistir. Té que alçar-se de la cadira i començar a formar, perquè és una de les coses, és un somni d'abril que sempre tenim tots damunt, però és una cosa que I sobretot quan ho és encisadora. moro com Josep Maria Segura. No, i si fora Cristià també. L'entrada dels moros realment és una marxa increïble que atrapa, efectivament, atrapa i alça de la cadira. Els aplaudiments del públic, a més, estan arropant esta magnífica interpretació de la Corporació Musical Primitiva d'Alcoi. Amb aquestes imatges de l'esquadra Filà, nosaltres esperem que s'esperen uns segons, que tornem en seguida, però fem una xicoteta pausa per a publicitat.